Eso se supone. El Musicae Tartarum empieza a actuar de forma más rutinaria, o eso se supone, acudiendo siempre en manada a cada ensayo y conciertum, o eso se supone, y entonando de una magistral manera su instrumentum corporeus, o eso se supone, haciendo caso de una forma obediente, correcta y certera, casi casi sumisa al líder de la manada, o eso se supone. Para muestra de todo esto, ahí va nuestra tercera parte en este nuevo episodio de investigación que os hemos presentado la figura del Musicae Tartarum como principal protagonista de hoy. Titulamos Banda Sinfónica. Y el supuestamente líder de esta manada, o mejor dicho, de esta desbandada Directimus, Pascual Nau Paredes, interpretan a Merry Christmas Party de Van Hall, la selección de la suite número 2 del maestro Shostakovich, con el segundo vals, arreglado por Johann de Meyer, para continuar con un espectacular arreglo del concierto número 2 para piano y orquesta de Sergei Rachmaninoff. Haremos con la selección Disney Fantasy de Naohiro Iwai. Para terminar, siempre y cuando nadie diga lo contrario, con la clásica Marcha Radetzky de Johann Strauss.
coses del directe, ja.
Bona nit a tots, gràcies per haver vengut a una locura de programa. Si Félix Rodríguez de la Fuente mos ha vingut per un foraet, estarà content. Jo simplement, molt ràpid, donar-vos les gràcies pel recolzament, demanar disculpes perquè sabem que no hem aplegat a tota la demanda d'entrades que n'hi havia. Tindrem que buscar estratègies, però bendito problema el veure que la salut de la Societat Unió Musical és tan bona com se demostra en un dia en el que des dels més xicotets de l'escola fins als més grans i rebeldes, com ja heu vist, de la banda sinfònica, han mostrat el que té que ser la banda de música i el que té que ser la música de banda, no? Algo popular, familiar, que s'acosta a tots i de lo que puguem disfrutar tots. Si després de tota esta vela la gent se'n neixen d'ací contents i en una bona sonrisota d'orella a orella, jo penso que la música ja ha fet el que tenia que fer. De veres, moltíssimes gràcies per estar avui tots així. Moltíssimes gràcies a la Junta Directiva per l'esforç que fan durant tot un any. Moltíssimes gràcies al claustre de professors que tenim tan espectacular de l'escola. Enhorabona a Maria, la directora de la banda juvenil, a Sara, la directora de la banda escolar. Tots, absolutament tots, incluïts vosaltres, si me deixeu que vos tutege, incluïts vosaltres, som la Unió Musical de Riba-roja i això ho tenim que dir de boquilla, molt gustosos, molt contents i la veu ben alta, però en fets també. I els fets avui se veuen així. També tinc que dir, perquè l'any passat reconec que us vaig pegar la palissa en el tema dels socios, us tinc que dir que s'ha notat, que heu fet cas. Moltes gràcies a tots els socios de nova incorporació i esperem que siga per molts anys. Com ja saben, aplegat a aquest moment, des d'avui fa 12 anys, acabem en el tòpic que suposa la marxa Radetzky. Bueno, acabem si volen, com sempre, no? No tenim res preparat, però acabem si volen. Acabem la marxa Radetzky, que és un tòpic, però un tòpic que nosaltres hem intentat fer diferent. N'hi ha músics de la banda que durant aquests anys han passat ja 11 batutes diferents a dirigir la marxa Radetzky. Avui tenim una que a més mos ve des de l'estranger. Ojo, Si el programa este que fan en la tele de Ciudadanos por el Mundo se centrarà en Riba-roja, vamos, avui tenim així una colònia d'italians al·lucinant. Mos ve una batuta jove, novel, però que hauria de ser un exemple pels més jovenets de la banda i ho és també per als més majors de la banda, on m'incluïs jo també. Si n'hi ha una persona complidora és la que va dirigir la marxa Radetzky. Si n'hi ha una persona que si n'hi ha un passacalle a les 11 de la nit va al passacalle, i això és el que va dirigir la marxa Radetzky. Que n'hi ha ensaios 3 dies a la setmana, o està morint-se o és 3 dies a la setmana. Quan ens va comunicar que se n'anava a l'estranger, el que més ràbia li donava, segons me digué ella a mi, era que no anava a poder participar en el concert que varen fer en la plaça de Rebobinando i que veuríem de quina manera podia vindre als concerts. Això és un exemple, i ho sabem tots, perquè tots sabem qui va dirigir-la d'avui, és un exemple pels més jovenets i pels més majors. Perquè si n'hi ha algo que puga personificar el cariño a la banda de Riba-roja, això és il direttore que tenemos aquí. El meu italià és així d'aquella manera. Arrivato della Italia, il maestro Guillem Vidal. Applausi.